Tardor, de Violet Boyer-Carr. Que és trist el vent quan fa capgirar les fulles mortes, seques i crispades, com per un dolor humà, com per una angoixa de mort. Que n'és de trist aquest vent que plora com un pobre cor, i amb quanta melangia pesa sobre nosaltres aquest cel de tardor prenyat de núvols i com tancat a tota esperança hermosa. No obstant, un gran consol se desprèn de la terra, de les vinyes bramades, dels arbres despullats i sense fruits, i sota la llum dolça i grisa la terra sembla una dona, lassa i dolorosa, però redimida i millorada pel sofriment i per la consciència de la seva obra. La primavera ha passat amb sa felicitat insolent, amb la mentidera esperança i l'engany exquisit i crudel de les promeses florides. Tal desig de goig i tal fe d'aventura corrien per nostres venes sota la gloriosa volta del cel, entre la festa de les remors i dels perfums, que per ells hem cregut en la felicitat, un dia encara, i ens ha semblat que deslliurats de nostres misèries havíem retrobat el secret de la tendresa i la clau de lo que mai acaba, i des de l'embolada de les nostres ànimes hem caigut ferits, pobres ícaros, mirant sempre cap al sol. Vingué l'estiu i empenyent-nos els treballs tacons dient-nos: «Mira com madura la llavor que sembrares, vés a collir-la i guarda'n el gra». Més hi hagueren tempestes i mals temps per al gra de l'ànima i ells s'emportaren la collita. I ja és aquí la tardor amiga i pietosa que ens diu: «El camí ha sigut llarg, pobres cors, llarg i dur. Reposeu vostres peus que sagnen i el cor afadigat. Tan enganyat, tan capolat, tan empès vers les esperances impossibles i els inaccessibles desitjos. I de ton rumiatge cap als cims n'has tret la sola recompensa a tes penes al veure més extesa i més gran la immensitat dels sofriments i les mentides. Reposa i resigna't i no somis altra vida que la que pots tenir. Pren-te existència tal com t'és donada i com d'un fruit esprem-ne la joia que conté. Esprem-la tota, la vida teva, per a desedegar-te i desedegar els qui tu estimis. I recorda que la modesta taronja, la taronja vulgar o el rústec raïm calmen la set tant com la superba vinya o el fruit exòtic, exquisit i costós, fill de l'artifici d'hivernacle. Malgrat ma melancolia i ma tristesa, sóc l'estació de la pau. Jo, la tardor, perquè ma tasca l'he complerta i amb penes i treballs he conquistat el dret al repòs i a la tranquil·litat, que és potser l'única forma de felicitat tan desitjada i que tant he buscat en l'enfebrament de les coses. La tarda cau sobre ton jorn. Gira els ulls enrere i mira el camí de tos goig per al que has anat passant des del matí, i d'aquells goig teus fes-ne goig per als qui t'envolten. De les faltes per tu comeses, treu una indulgència per a les faltes dels altres i recull en el que cau, tu que saps com se pot caure. De tos dolors fes-ne bondat, fes-ne compassió i procura embellir sembrant ventures. Fes que cada jorn tinguis un gra de felicitat per a donar i força en la mà per evitar una caiguda al pròxim. Calla tes decepcions i tos desencantaments. Sense un desig de joia no hauries arribat al cap del camí. Deixa la indispensable esperança al que encara camina,
i treu-li sols, si pots, les pedres que trobi en sa ruta. Car és un crim treure l'esperança a una ànima tant com matar-li la fe. Heu escoltat Tardor de Violet Boyer Carr.